Tinc notícies. Notícies? Sí, i les bones. Sol en aquest món no t'hi has pas quedat. A què es refereix? Escolta, molt abans que coneixessis, fins i tot abans de conèixer la teva mare ahir, fa uns anys, i de conèixer amb ella, el teu pare, passejant per Barcelona, va conèixer una infant. Com una jueva? Així és, boníssim. Feia ric. Va embolicar en una apassionada història d'amor, però que després, per qüestions de religió, distància, etc., conflictes bèl·lics, no va prosperar. Cadascú va seguir el seu bé. Tanmateix, durant un temps, anys després del teu naixement, el teu pare s'assabentar que d'aquella relació no havia nascut res. No és mal patir més. Ja, també fou una sorpresa per ell. Aleshores, en secret, viatjà a Jerusalem per conèixer-la. El meu pare va anar a Israel alguna vegada? Vàries. I va agafar molt d'efecte d'ella. Fins i tot li va donar el seu cognom i la va reconèixer com a filla legítima. Aquestes són les seves bones notícies? De cop i volta, així màgicament i del no-res tinc de sobte una germana. I com si no n'hi hagués, però resulta que a sobre de ti és... Sí, jueva. Doncs jo no vull cap germà o germana ciutats, i encara menys que siguin jueus. No s'ofengui, Salomó, però què tinc a veure jo més? Amb l'únic jueu que he parlat de la meva vida és amb vostè i només de 4 paraules. Joaquim, estàs clar? Cert. Encara no he acabat. Què, hi ha més bones notícies? Tinc un germà als passos mongols o un altre germanet a Sud-àfrica. El teu pare volia que el coneguessis. Llavors per què mai no me'l va fer cap esment? Perquè la teva mare era antisemita. Oberta, descarada i militantment antisemita. El fet de tenir una filla fora del matrimoni era molt complicat. El més difícil, la nacionalitat de la iaia i la seva religió. Llavors entenc que els meus sentiments no em culpin. Això és el que vaig mamar. A la teva edat això no justifica res. Un home s'informa i treu les seves pròpies conclusions. Com si tingués temps per fer-ho. L'única cosa que em faltava és començar a investigar pel meu compte si els jueus volen matar Cristo o no. I l'informa, no comportis com un ignorant. Ara tens una germana que es diu Yael Almut i viu a Israel. Almut? Aquest no és el meu cognom. No serà tan greu error tota aquesta història. Almut és el teu mateix cognom, hebreitzat. Ell s'ho va expulsar perquè fos més entenedor. D'aquí uns minuts arribarà. Qui? Yael. Un vol directe des d'Israel per conèixer-la. Salomó, estic de dol i sense paciència, no em faci bromes. Ella també. Espera-la aquí, al meu despatx. I permetem un consell. Allibera't de la doctrina de la teva mare. No sé si podré. Intenta-ho. Tornaré més tard. I com m'entendré amb ella? No et preocupis. Parla perfectament la nostra llengua. Li va ensenyar la seva mare. I esperi. I què hi ha de la meva herència? Què hi ha descans del meu pare? He perdut la meitat de tot així en uns instants. Però has guanyat una germana. Doncs aquesta qüestió de jueus no m'agrada. No necessito una germana. Necessito imperiosament la meva herència. Sóc un agrònom empallint amb aquesta sequera, orfe i desocupat. Salomó, jo no vull conèixer-hi. Digui'm ara mateix quina és la meva part, o jo també me'n vaig aquí. Tu et quedes aquí. Coneixes la teva germana. I respectes la voluntat del teu pare. No vull una germana! Cony! Encara no la conec i ja sóc cada de la meitat de l'herència! Havia de ser jueva. No penso prendre part en aquest joc estúpid. No vaig. Ah, hola. Així que tu ets el meu germanet Boi? Això diuen. Doncs té. He portat un crucifix d'aquests que venen al Sant Sepulcre. Aigua beneita i terra santa de Jerusalem. Gràcies, no calia que ho fessis. A Israel no tot el teu germà Boi. Mira, també t'he portat això. Són en llatí i en mallant, els teus noms. Mai me'n recordaré dels seus noms. Escolta, els teus fills són preciosos i tu ets molt amable. Però no tenim res a veure. No t'ho prenguis malament. Vosaltres, els jueus, no m'interesseu. Ja sé que tu no en sentes una, però és el mateix.
Trucarà el Salomó. Pren la teva gerència, aprofita-la també com puguis i girem pàgina. Torna a la teva tenda i fes vida. Si tinc un bitllet obert per 2 mesos. Per què? Doncs per passar una temporada amb tu, per conèixer-te, per consolar-nos. Sobretot per consolar-nos. Salomó, sí, on és? Sí, ja ens hem explicat la vida, molt interessant. Ara vingui, sisplau, no faci això més difícil. I els dos, com has dit que feien? I a mi i Mallà. Són amb el teu marit? No, són tots aquí. Han vingut amb tu. Per què? Doncs per conèixer el seu cunyat i el seu oncle. Home, gràcies a Déu! Va, vinga, acabem amb tot això, que jo no sé què fa aquesta família d'israelites aquí, ni què volen de mi, ni per què han vingut només amb un bitllet de nota. Ja llegeixi el que hagi de llegir, signem d'una vegada. Tinc una pila d'assumptes pendents. Punt 1. El dia de la data. I davant la presència de la senyora Yael Almudena i el senyor Joaquim Almudena, d'ara endavant els hereus, procediré a llegir el testament del senyor Robert Almudena, casat a primeres núpcies amb Beatriu Almudena, amb dos finats la setmana passada en un tràgic accident. Punt 2. Com el marmessó de Robert Almudena, que en pau descansi, manifesto la meva voluntat de transferir totes les terres de la seva propietat, situades a Catalunya, a la seva hereva Yael Almudena. Punt 3. La propietat on vivia el matrimoni a Barcelona serà transferida a nom del seu hereu Joaquim Almudena. Encara sort que no t'ha deixat a tu el meu dormitori. Silenci. Punt 4. La casa de vacances situada a l'illa de Gran Canària passarà a ser propietat de Yanif i immediat total, quan arribin a la majoria d'edat. Punt 5. Me'n puc anar? He de signar alguna cosa? Encara no he acabat de llegir. És que amb el que he llegit fins ara tinc prou. Si escolto el punt 5, potser hauràs de donar-li aquesta llesta i a la seva prole els meus calçotets. Fàstic, que groller. Adéu, no des del que t'ha caigut del cel. Per mi tot això és incomprensible. Jo també em sento una mica incòmode, això no m'esperava. Quina mosqueta morta. No pots marxar d'aquí fins que no acabi de llegir tot el testament. Per què? Perquè el testament és una farsa. La meva mare diria que això és una mena de complot femení. La teva mare? Si hem d'escoltar el que hauria opinat la senyora Adolf, estem perduts. No gosis mencionar-la, Jueva! Però mira com em va educar per la tolerància. Doncs el teu estimat pare també em va educar. Aquest monstre que veus aquí és el fruit del que pare ensenyar tots dos per la teva informació. No, ell vivia atenuant la ignorància i l'estretor mental de qui adoctrina per la discriminació, com la teva mare. Calla! Era una gran dona, no la vas conèixer. Encara sort. Per això sóc aquí i no vaig acabar en una cambra de gas. Està parlant ofensivament. Demà li que se'n vagi, me n'aniré jo. Calmeu-vos els dos. Ningú se n'agrega. Us demano que us calmeu fins que acabi tota la lectura. Punt 5. És la meva voluntat que es lliuri el meu fill Joaquim Almudena al sobre de s'adjunta, on trobarà les respostes necessàries per afrontar les vicissituds que travessa. El contingut d'aquest sobre, a més de la totalitat dels diners en efectiu que són al meu compte, desitjo que es lliurin a l'únic hereu que porta el meu cognom, per tal que construeixi amb el seu contingut una vida més fructífera, exempta d'odi, pròspera i feliç. Punt 6. Facis la meva voluntat. La meva tasca s'ha acabat. Que tingueu una bona vida. De totes maneres, me n'alegro de saber que existeixes. Però què són tots aquests fotets? En què cony està escrit això? Tu entens això? Deixa'm veure. Estan escrits en hebreu.
serveixen? És una beca d'un any a la Universitat de Ben Gurion, al desert del Negev. Ric per degoteig i esparció. Ostres, aquesta tècnica sempre m'ha interessat. Mira això. Són 5 pals per passar caps de setmana a la Mar Morta. No sona pas malament. I espera't. Amb aquests tens un cap de setmana pagat a Eilat, a la riba del Mar Roig, amb curs de busseig inclòs. Es veu que el vell m'apreciava. T'apreciava. Estimava mucho. Només parlava. Espera, encara hi ha un altre. Què tinc al paquet? Digues que m'està agradant aquesta canció. Curs d'un mes. Coneix nou dia. Introducció a la història del poble d'Israel. La Universitat de Jerusalem. Això és molt a prop de casa. Quan acabis el curs, podries venir a passar uns dies amb nosaltres. Els nòrdics els faria molta il·lusió.